Al principi de programa, avui, quan ens estava explicant què és el que tindríem, us deia que parlaríem amb el grup cívic Sentit Comú per Catalunya. Tenim el coordinador territorial a Lleida, l'Antoni Taüll, bona tarda. Què tal, bona tarda, Maria. I el president de Catalunya, en aquest cas, el Xavier Martí, bona tarda també. Bona tarda. Per què avui a Lleida? Què esteu fent? A veure, nosaltres som un grup cívic d'opinió d'àmbit català i entenem que, a pesar de que tenim la seu social a Barcelona, no es pot dir que som d'àmbit català si no tenim presència a tot el territori. Avui, afortunadament, les noves tecnologies de la comunicació ens permeten fer i projectar aquesta activitat per tot el territori, perquè nosaltres som una associació en xarxa i, en conseqüència, venim a Lleida a presentar-nos públicament i promoure l'adhesió de persones com a membres col·laboradors del grup d'opinió. Anem una mica per parts, Antoni, perquè no s'expliques què és el grup cívic Sentit Comú per Catalunya? Bueno, el grup cívic, justament, pot ser el més indicat és el president, no? que d'això jo com a representant territorial. Avui nosaltres el que sí hem fet a Lleida és de nou a conèixer els directors dels mitjans de comunicació. Hem compartit taula amb ells avui. Hem tingut tots els representants, els directius dels mitjans de comunicació d'aquí Lleida que han assistit a l'acte. I al matí potser hem fet una mica de ronda d'emissores per anar amb programes en directe de les emissores d'aquí de Lleida també, i jo per això potser preferiria que respongui més ell la pregunta tècnica, perquè nosaltres a la tarda el que sí farem és donar a conèixer els projectes de Sentit Comú per Catalunya a través d'un sociòleg, a través del Xavier Martí com a president també, i a les 8 sí que convidem els teus oients de cafeïna a que vinguin a l'NH, que estem amb l'acte concret de cloenda ja de tota la jornada que portem avui. Si em perdones, això, passo la paraula al Xavier, que és el que potser pot definir més Sentit Comú per Catalunya des de quan vam néixer, perquè nosaltres portem bastants anys... Jo crec que intentaré ser molt breu. Som un grup cívic o una associació cívica oberta a la ciutadania, d'àmbit català, de pensament moderat i transversal, independent políticament, i que vol incidir en la, com a grup cívic d'opinió, en l'activitat política. Jo diria en la millora de l'activitat política. Clar, llavors no esteu units al món de la política, però d'alguna manera sí, no? A veure, fem política, per suposat, però no la política professional com s'entén avui la política. Avui la política dels partits polítics és una política professional, una política de persones que es dediquen a exclusivitat. No és possible entendre la política sense el compromís i la participació dels ciutadans. Però nosaltres, d'alguna manera, el que volem fer és vertebrar, jo diria sensibilitzar, crear i vertebrar l'opinió dels ciutadans cap als grups polítics i cap a les institucions de govern. Pensem que aquí hi ha un allunyament mutu que s'ha portat en gran part a l'actual desencís que hi ha, i hem de tornar a aproximar la ciutadania a la política en benefici mutu. Això no és fàcil, eh? No, justament estem en xarxa, ja estem en xarxa a través de la web, a través del Facebook, com cafeïna d'on esteu vosaltres, i el que intentem és aproximar. L'altre dia vam tindre una reunió amb la FAP, amb la Federació Associació de Vins, i dèiem, què ens passarà si els directius de les associacions no comencem a pensar de que a veure si el jovent ens posa, no? Nosaltres intentem que en Sentit Comú per Catalunya la gent estigui en xarxa amb nosaltres, opini, que a través de la xarxa, a través de la web, puguin presentar-nos idees. I justament, mira, una idea que va presentar com a persona, vaig presentar a la Junta Directiva, soc membre també de la Junta Directiva, dic, ens teniu que vindre a tan saus al públic de Lleidatà. El públic de Lleidatà ha vingut, hem estat tota la jornada avui aquí, i li agraeixo molt al Xavier perquè després fem, crec que Girona, Tarragona, Manresa... Manresa, que és el principi d'una ronda que durarà mesos per tot arreu de Catalunya. Mm-hmm. Quin tipus de preguntes, quin tipus d'opinió té la gent que us fa arribar a vosaltres? A veure, nosaltres es pot fer arribar tot tipus d'opinió, però nosaltres intentem dirigir el debat. Llavors, senyalment, el que fem és veure, fer un diagnòstic de la situació i veure quins són els problemes que preocupen la gent. Avui els problemes que preocupen a la gent és, primer tema, la forma de gestió i de l'activitat política. Segon, la crisi econòmica, tant per lo que afecta a les empreses com per lo que afecta a les persones. I després, una manca de confiança i de visió amb el futur, sobretot pensant amb el treball dels fills i de la gent jove. Sobre aquests tres temes nosaltres estem treballant. Com ho fem? Primer tema, estudiem cada un dels temes en la participació d'experts,
intentem elaborar un document de reflexió i de proposta. A partir d'aquest document, elaborat aquest document, l'enviem a tots els membres col·laboradors, obrim una sèrie de debats i de conclusions, i una vegada aprovat definitivament el document, el transmitim als partits polítics perquè coneixin l'opinió del carrer, però sempre fent propostes. I segona cosa, nosaltres no ens limitem a enviar un document i fer propostes, sinó a partir d'aquell moment un dels eixos d'activitat del grup és actuar com a lobby en defensa d'aquelles idees que volen els ciutadans. Clar, però m'està parlant, Javier, de que hi ha molta globalitat en aquests temes, no? Tres eixos molt importants, però la gent individualment també crida en aquest grup cívic per dir, a mi em passa això, voldria una solució? Sí, la gent arriba, però la gent ja coneix, comença a perfilar-se i sap que nosaltres els problemes locals, els problemes específics, no els podem solucionar, sinó ens preocupa sobretot els problemes de societat, els problemes de valors, els problemes de país. I els problemes de futur, els grans temes, els grans eixos, els temes que segurament es discuteixen en els parlaments i en els governs i que no tenim més accés que a través dels partits polítics. El que passa que els partits polítics, sobreocupats en les seves feines, se n'obliden de contactar i discutir aquests temes amb la gent. Amb el dia a dia, no? Amb el dia a dia. Conclusió, nosaltres tenim que fer un feedback entre la realitat del carrer i els partits polítics per fer-los arribar a l'opinió real i una sèrie de propostes. A Lleida hi ha molta gent al grup? Sí, vam, si jo vaig una mica enrere, van sortir plataformes, no? De Sentit Comú per Catalunya, vam fer una plataforma que en aquell moment nosaltres creiem oportú adherir-se i en aquell moment podien apuntar-se a través de la web, i justament quan ho hem notat més, quan ara han fet el Premi Sentit Comú per Catalunya, que justament ha estat guardonat Diari Segre, vam notar, i la mañana, el diari La Mañana, van notar de que la gent va participar amb 600... En el 60% de la gent, 60% dels membres col·laboradors, que són 1.100 persones de tot Catalunya, van voler participar en l'elecció. A l'elecció. I justament hi havia tres denominats, el Cercle Economia, Màrqueting, hi havia la llei... La Conselleria d'Educació i els tres grups parlamentaris per l'aprovació conjunta... I els 12 diaris, no? De la llei de l'educació... i els 12 diaris per la publicació de l'article que és per això que li van donar el premi. Sí. I avui hem aprofitat, amb el vostre director, el Joan Cal. Justament doncs, l'acte que hem fet amb els directors de mitjans de comunicació, li hem entregat el guardó, que en aquell moment era això, que quan hem notat nosaltres que també va decidir la gent, perquè va, ostres, juntar-se 12 diaris per fer aquest manifest, això ja és, ja hi ha algo aquí, ja hi ha un caliu. Vam veure oportú donar-ho a votació als nostres col·laboradors, associats i això, i van participar i van donar el premi al grup de 12 diaris. Els projectes de futur més propers quins són? Els projectes de futur més propers, en definitiva, és un document que està obert al debat i a la reflexió i a la proposta, que es titula Regeneració Política, Bon Ús dels Recursos Propis, dels Recursos Públics i Govern dels Millors. Aquest és un govern, és un document que proposa 10 línies d'actuació amb 20 propostes concretes d'actuació per part dels grups polítics per intentar millorar l'activitat política i intentar escurçar aquest allunyament de la ciutadania envers la política. Estem, avui el presentarem aquesta nit a Lleida, per suposat està penjat a la nostra web, sentitiocomú.cat, i estem recollint idees i idees. S'aprovarà, doncs, jo crec, a finals de maig, i a partir d'aquells moments ja muntarem amb altres grups tot l'esforç de promocionar i de presentar el mateix davant dels grups polítics. El projecte és molt bonic, espero...